Per crear el departament ens hem basat una mica en la idea de que el museu és un espai que té cura d'un patrimoni important de la ciutat de Barcelona i un espai que ha d'obrir a diferents persones i mirades a aquest patrimoni. A partir d'aquí, el departament s'ha plantejat com finalitats el crear un espai viu on fomentar el debat i l'aprenentatge, el fomentar la curiositat i l'autonomia davant de l'obra, que la gent aprengui a mirar i a sentir-se empoderada i còmoda amb l'art, i a plantejar l'art com una eina d'aprenentatge. Des d'Educació ens adrecem a diferents tipus de públics. Entenem que al museu volem ser un agent educatiu i també amb aquesta idea de que s'aprèn durant tota la nostra vida activa. I per tant, nosaltres fem activitats que van adreçades a tot tipus de públic, des dels 4 fins als 99 anys i més. El que sí que no, tothom entén l'educació i el departament educatiu com que aquesta idea que l'associa molt ràpid al que són els grups escolars. I sí que són una part important, sí, totes les visites que oferim a aquests escolars que venen aquí, com també altres projectes a mig i llarg termini. A part d'ells, per això també ens adrecem al que són professorat, a formació de claustre, a la formació postobligatòria, que serien el batxillerat, a cicles formatius i universitaris, i després estaria tot aquest públic que està dins l'educació no formal, que serien com entitats de lleure, sí, associacions del barri, sobretot, que també amb les quals fem projectes a mig i llarg termini. També formem part del projecte Propa Cultura, que ens ha ajudat a adreçar-nos a tot el públic amb risc d'exclusió social. També preparem activitats pel públic familiar i tot el que és també gent gran. Sí? Tenim una sèrie de projectes destinat a gent gran. Per acabar, volia comentar que malgrat nosaltres dos som l'equip educatiu, tenim un CAP, tenim companys que col·laboren i sobretot tenim des del principi de l'equip, que fa uns 12 anys que existeix, un grup d'educadores que ens ajuden a crear, impartir i reflexionar, avaluar tot allò que portem a terme any rere any.